A Mèxic, els equips de rescat continuen trobant víctimes entre els enderrocs provocats pel terratrèmol del passat dijous. Ja són 96 les persones mortes pel sisme i no es descarta que la xifra augmenti. Hi ha més de 800.000 damnificats i almenys 12.000 cases han quedat afectades. El president mexicà Enrique Peña Nieto ha demanat un front comú amb la iniciativa privada per emprendre juntament amb el govern la reconstrucció de les zones afectades pel terratrèmol.